Ja està tot a punt per disputar la semifinal del campionat de Twirling Catalunya Sud aquest cap de setmana a Santa Bàrbara, on hi participaran 8 clubs de les comarques del Montsià i el Baix Ebre. Hi haurà més de 200 exercicis dividits en individuals, per parelles, grups i equips, segons les categories dels atletes. L'execució de cadascun dels números posa de manifest l'alt nivell que any rere any presenten a la competició. Enguany el club organitzador és el Club Twirling Santa Bàrbara, un dels que té més trajectòria a les Terres de l'Ebre. Va començar fa 40 anys en les majorets. Llavors no s'ha parat mai. Des de fa 40 anys que van començar les majorets de Santa Bàrbara sempre hi ha hagut club. Llavors hi ha molta tradició. Va tot fet per randa perquè el Club Santa Bàrbara pugui fer els horaris. Nosaltres tenim que primer fer tota la feina de distribució dels horaris, de distribució de les competicions, tot. O sigui, tot va mil·limètricament mesurat. La competició arrencarà el dissabte al matí amb les fases prèvies de les diverses modalitats i finalitzarà diumenge amb la final. Els twirlers lluitaran per obtenir una plaça a la final sud que es disputarà d'aquí unes setmanes.